La col·laboració amb el que és... podran accedir a la resta de les mostres que hem inaugurat recentment i que encara... Estar aquí podem anunciar aquest nou sonar i explicar-vos una mica quin és el paper del TAMIFI. El sonar, com a gran plataforma internacional, serveix de referent per a la indústria local i serveix perquè des de la Generalitat es pugui donar suport també a la indústria local dins d'aquest gran marc d'innovació internacional. De fet, a la sortida suposo que podreu recollir l'exemplar del disc de música avançada que hem editat com cada any i sempre presentem en ocasió del sonar. Per tant, també aprofitant l'afluència de professionals s'han creat unes jornades, o ja es repeteix una nova edició d'unes jornades que dins el marc de la marca digital Músic, organitzada pel Servei de Desenvolupament Empresarial, i enguany el cartell és realment suggent, és a dir, hi ha conferències on podrem discutir sobre l'importància de les marques de la música o podrem debatre entre l'streaming i la descàrrega. Tindrem el vicepresident sènior de Spotify i també gent important de Biorsa. Les plataformes intenten aquí i arreu multimèdia. Per tant, van afegint capes, han anat sumant oberta, que és el percentatge que domina el festival, i a Barcelona aquests grans noms tenen uns noms molt propis perquè estem parlant del retorn als escenaris de Roxy Music, una banda absolutament referent.